Ves a recollir ara, si ja t'ha acabat. Mira. Vols amanida? I oliva. Doncs pues posa't, vinga. Agafa-la amb les pinces. I jo bé, vale? Sí. No, això a la brossa. Pues ves a recollir, Irina. Vols pa, Marcos? Sí. Pues agafa un trosset de pa. Jo? Acabi el Marcos. Vinga, ara tu. I el peix, no vols peix? Posa't una miqueta de peix. Una miqueta de peix, Aixa. Manigues amb un arc. Vinga, Marc, posa't sabó, Marc. Vinga. Irina, no vols més aigua? Posa-la dins, si no vols més. Per regar les plantes. Un moment, Aixa. Sí, a dins. Un moment, Aixa, sisplau. Vinga, deixa el got aquí. Sí. Què vols, eh? Ja t'has rentat la cara i les mans? Sí. No. Pues vas a rentarte la cara y las manos, venga. Como pudiera todo. Ah, que te puse las manigas. Vale. No pots. No. ¿Y la cadira, Gael? ¿Qué guardas la cadira, sisplau? Sí, ara te faig un xurro. Un moment. Ja està? I la tovallola, Marc? Te falta la tovallola, també. Ja pots anar a deixar-la la teva foto, Marc? Ja. Anem a descansar. Anem a descansar. Però no li tapis el cap. Tapa-li més els peus. El cap no cal. Perquè si no, no pots respirar. Gràcies, Bet. Gràcies, Nora.
Laia, vols que te tapi la vet una mica? Sí? Mira, vet, la Laia també vol que la tapis. Està damunt del teu llit el teu xumet, Marcos. El cap no vol. Gràcies, Bet. Bet, ara ja te pots treure tu les sabates i estirar-te al teu llit. A mi no m'ha tapat, eh? No, no t'ho tapo, no. Que... Sí. Venga, Isa, ¿te traes las sabatas?